anem a fer una aproximació a dos mesures. En aquest cas de pes. Els automòbils, sabeu el que és un automòbil? Els automòbils són els vehicles que porten motor. Per exemple, el vostre turisme, un camió, com el que tenim així, i altres vehicles. En principi tenim el concepte tara. Si vosaltres volem saber el que vol dir la tara, podrem recurrir a la cadira que esteu sentats. Quan pesa la vostra cadira? Bo, en el món de l'automòbil, i aquest pes el traduiríem com nom de tara. Està claríssim que tindrem que afegir més coses en l'automòbil. Per exemple, té un dipòsit de combustible, té una caixa de ferraments i altres elements que també formarien part d'aquest mateix concepte. Fixeu-vos quant pesa aquest vehicle. 7.200 quilos. Fixeu-vos que quant de pes. És un camió, un supercamió. Si mirem les altres expressions, MMA, com el traduiríem? Pues la M primera és una M de màxima, la M segon, massa, de pes i autoritzada. Fixeu-vos quin número més terrible. 40 tonellades, 40.000 quilos pot arrastrar aquest vehicle, entre el que pesa ell i la càrrega que pot suportar. Fixeu-vos bé, conceptes a tenir en compte.